Bé, estem aquí a l'església, o les escales de l'església de Sant Francesc, del convent dels franciscans de Berga, i estem aquí per parlar de la confraria o del gremi dels Elois. I hem vingut aquí exactament perquè va ser en aquesta església on es va fundar aquesta confraria, on hi va tenir la seva seu i on encara hi ha l'altar de Sant Eloi, que és el patró del gremi. Què és una confraria? Una confraria és una associació de fidels que neix a l'alta edat mitjana, o sigui, abans del segle XII. Durant la baixa edat mitjana, o sigui, en els segles XIII, XIV, XV, aquestes associacions de devots s'hi afegeix un altre component, que seria el professional. O sigui, aglutinen tota una sèrie de gent que practiquen un ofici i que tenen un sant o una santa com a patró. A Berga, durant la baixa edat mitjana, convivien aquests dos tipus de confraries. Confraries de devoció, que concretament n'hi havia tres, la confraria de Santa Maria, la confraria del Sant Esperit i la confraria dels sants Esteve i Cristòfol, juntament amb altres confraries, una de les quals era la confraria dels Elois, que aglutinava tota la gent que treballava en els oficis de foc, en els oficis de terra i en l'ofici de transport. La confraria va mantenir aquest nom fins al segle XVIII, que canvia el nom de confraria pel de gremi. O sigui, essencialment podríem dir que una confraria d'obligació medieval és la que en el segle XVIII es converteix en un gremi, és exactament el mateix. La confraria dels Elois, cada any, el dia de Sant Llorenç, el dia 10 d'agost, nomenava els administradors de l'any, els càrrecs de l'any, que eren 4 administradors, el primer dels quals s'anomenava administrador en cap, llavors nomenava un clavari, que el clavari era l'encarregat dels comptes, de portar l'administració, un acaptador, o sigui, una persona que durant les festes es dedicava, sobretot aquí a l'església de Sant Francesc i pels carrers de Berga, a demanar diners a captar per la confraria, i el banderer. Alguns d'aquests càrrecs encara els veiem en la festa dels Elois actualment. Els administradors i el banderer són dos elements importants actuals de la festa que venen de molt antic. Clar, la temptació quan parlem dels Elois o quan parlem de festes i Berga sempre és comparar-ho amb la Patum. Eren dues festes que no tenien res a veure. La Patum, el Corpus, era una celebració cívica, ciutadana, reglada, marcada per un protocol estricte, que la festa pròpiament era al vespre quan es havia acabat la processó, mentre que els Elois era una festa de poble, era una festa popular, en la que participava tota la gent. En què consistia aquesta festa? Doncs tenia dues vessants. La primera vessant era la vessant espiritual, amb unes vespres aquí, a la capella del Sant, i una cerimònia el dia de la festa, que no era el mes de juliol, sinó que era per Sant Joan, i també la confraria celebrava les altres dues festes importants per aquesta confraria, que eren Sant Hipòlit i Sant Antoni Abat, que és el patró dels animals. Aquestes eren les tres grans festes, però sens dubte la més brillant era els Elois del mes de juny, els entorns de Sant Joan. A més de la celebració litúrgica, hi havia passades d'animals i també hi havia curses de cavalls o animals de quatre potes que es feien al Vall, concretament a la zona del Vall, en el segle XVIII, és allà on es feien aquestes curses. Actualment d'això encara en mantenim alguns elements, però bàsicament a partir dels anys 40 del segle passat aproximadament, l'element que perdura en la festa dels Elois és l'aigua. I no ens hem d'esgarrifar, no, és l'evolució de la festa. Per tant, només podem dir que aquest any no la celebrarem, però que anys a venir tornarem a veure les cavalcadures pels carrers, tornarem a gaudir amb les galledes d'aigua i només dir visca Sant Eloi.